cal veure-ho. Per cert, a propòsit de les protestes que dèiem abans, també n'hi ha de previstes dels conductors d'autobús. Més protestes perquè continuen reivindicant 2 dies de festa a la setmana. I aquesta és la denúncia del dia. Lídia? Així és, segurament els espectadors recorden aquells 7 dies de vaga durant les festes de Nadal. Com que sembla que hi ha previst més aturades, si més no, una assemblea per decidir-ho, són els propis conductors que han demanat venir-se a explicar. Magdalena. Exacte. Aquí tenim en Saturnino Mercader, que ell és el president del comitè d'empresa de TMB. Ens van enviar un mail dient: per favor, deixeu-nos explicar a la gent per què van fer aquella vaga que va afectar a 3 milions i mig de persones durant les festes de Nadal i com estan aquestes negociacions. Clar, nosaltres ara ens fa patir de què passarà. Ens tornarem a trobar en una situació similar? Doncs ja veurem. Hi ha moltes possibilitats, lamentablement. Sí? Sí, perquè si nosaltres vam demanar de poder explicar el que està passant, perquè aquests dies de Nadal, la veritat és que des de l'Ajuntament i des de la nostra empresa ens vam posar una mica com en el punt de mira del ciutadà, no?, per les informacions que feien sortides de TMB. Per la realitat, no? Perquè una vaga d'autobusos en ple període de Nadal, sí, doncs una mesura popular no seria, diguéssim. Sí, una afectació molt directa en el ciutadà, això també ho han d'admetre. Sí, sí, ho hem d'admetre perquè ho sabem, perquè primerament nosaltres també tenim família, tenim pares, tenim dona, tenim fills que també estan afectats per la vaga, que tampoc poden agafar l'autobús i nosaltres mateixos, no? I a més nosaltres ens descompten els sous. Imaginen vostès si volem fer vaga. No volem fer vaga, això el tenim claríssim. Però vostès volien venir aquí per explicar a la gent què és el que reclamen. Sí, nosaltres, sembla mentida, però avui dia a la ciutat de Barcelona els conductors d'autobusos són dels pitjors, dels conductors de l'Estat, dels que pitjors condicions tenen en qüestió de descans. Només tenim un dia de descans cada setmana. En 4 setmanes només fem 5 dies de festa, el normal són fer 8 dies de festa, sí, i és això el que estem reclamant. Durant 3 setmanes un dia de descans, i em sembla que em va explicar que la 4ª setmana en fan 2. Correcte, així és. I vostès voldrien fer-ne 2 cada setmana. Sí, com fa la majoria de la gent i com fan la majoria de conductors. Nosaltres sempre posem com a exemple conductors de Sevilla, de Madrid, ciutats importants com la nostra, empreses importants com la nostra, que ja fan els 2 dies de festa, que fan al cap de l'any quasi un mes més de festa que nosaltres, i esclar, diem, bueno, què passa a Barcelona, que els conductors no podem fer aquests 2 dies de festa. I a més, em penso que també parlaven del descans que tenen de 30 minuts cada 8 hores bueno, durant la seva jornada laboral, és així? Correcte. No els hi deixen fer actualment aquest descans? Correcte, és així. Actualment nosaltres, jo mateix, tinc un horari de 7 hores 30 minuts cada dia a la línia 40. Jo tinc, des que començo fins que acabo, no puc aturar-me per res. Estic tot el dia amunt i avall. Res per res? Per res. No pot anar al lavabo, diguéssim. Ma, al lavabo hem d'anar, ens deixin o no. O sigui, nosaltres arribem a un final i hem d'agafar, tenim 2-3 minuts, depèn la línia, agafem un altre cop a l'autobús i cap a l'altre costat. I així és tot el dia, no? Amunt i avall. De totes maneres, el dia 12, que és una assemblea, que també inclou, per entendre's, una aturada, per tant, hi haurà tots els efectes, una disminució del servei, i d'aquella assemblea, què és el que pot sortir? Més aturades? Pot sortir més aturades, o, a lo millor, demà, amb una mediació que tenim en el Departament de Treball, pot sortir alguna cosa que es pugui portar en aquesta assemblea i no hi hagi més aturades. Aquest algo ha de ser més descans pels conductors. Perquè el que demanen és això. Sí, no estan demanant diners, no estan demanant només que descans. Ja, el que passa que si vostès que demanaven la comprensió del ciutadà cap a la seva protesta, vostè creu que és molt comprensible ja anunciar una aturada quan justament em diu que demà té una mediació que potser dona resultats? Dic, perquè durant aquest període les negociacions no s'han trencat. Sí, pensi vostè que per poder començar a negociar vam tindre que fer primer 4 dies d'aturada en el mes de desembre, 3 dies d'aturada en el mes de gener, i vam començar a negociar. Hem estat 7 reunions en la que l'empresa no és que hagi donat el 10% de cada manera, és que ens ha donat res. Hi ha negociacions però no avancen, sí, si aquest, pel seu punt de vista. Sí, el meu i fins i tot de l'empresa.
Llavors, és la mediació, ningú li demana, és el propi, la sí, pròpia, sí, el propi Departament de Treball el que diu, algo està passant aquí. Dicen que la Generalitat, el Departament de Relacions Laborals, s'hi ha posat per a veure si ajudava per evitar, suposo que, futures vagues. Sí, i després no la tenen demà. Sí, el que està passant no és normal. El Departament de Treball tampoc ho veu normal, això, i és per això que s'hi fica, i d'ofici, com diu vostè, diu, a veure què està passant aquí, no? Què està passant? Igualment, el dissabte crec que està prevista una manifestació també al centre de Barcelona. Sí, per nosaltres és molt important aquesta manifestació. Farem una manifestació a la plaça Universitat a les 6 de la tarda, en la que ja ens han donat suport més de 80 organitzacions, tant polítiques com a socials de Barcelona, de recolzar els conductors per aquesta demanda que fem de descans, perquè la gent està entenent que això també és per un motiu de seguretat del passatge, no? No podem estar 8 hores conduint un autobús per al centre de la ciutat. I també, i ho hem de dir, que és un altre punt important d'aquesta manifestació, és la reivindicació que fem, o més que la reivindicació, la denúncia que fem del comportament que va tindre la policia, els Mossos d'Esquadra, durant la nostra vaga, no? Perquè van agafar un company nostre, el van apallissar i després el van tindre retingut tota la nit, no? És una protesta que fem per aquesta actuació. Pensi vostè que també venen conductors de la resta de l'estat espanyol a estar al costat nostre, no? Conductors de Madrid, de Pamplona, de fins i tot de València, i seran amb nosaltres. Estarem al cas de tot això, si més no, a veure com va la negociació demà, però podem dir que el dia 12, que és dimarts de la setmana que ve, està prevista aquesta assemblea general que provocarà una aturada de servei entre 11 i 6 de la tarda. I 5 de la tarda. Ens recuperem des del doble vessant, repercussió, òbviament, a l'usuari, i també com acaben aquestes demandes laborals i aquestes negociacions amb l'empresa. Uh-huh. Queda dit, moltes gràcies per haver vingut. Jo el recordo vostè, que es va encarar amb el vicepresident de Transports Metropolitans dels primers dies de la vaga, que va dir que encara no s'havien conegut, sí, i que es van conèixer aquí el programa. S'han vist després. Sí, després sí. Jo crec que gràcies a aquest programa ens van cridar. Algú hem d'agrair i li agraïm. Doncs gràcies per donar les gràcies. Que vagi molt bé. Nosaltres ara fem una petita pausa per la publicitat i després una cosa que crec que ens convé a tots. Una mica de filosofia budista. Ens visiten els monjos de Shaolin, i no em vull equivocar, i Wu Dang. En fi, veurem com acaba materialitzant-se l'energia, tant de la meditació com de la lluita, com de les arts marcials, convertides en coreografia. Si no s'ho perdin. Farem això que fan ells? No sé si per la mediació seria recomanable. No se'n vagi, t'ho recomano que es quedi. Tornem de seguida. Fins ara.